Estimats pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol, treu les maletes, sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc, sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total, la gira mundial. El plató 2, la venjança de la telemarató. Bona nit! Sóc en Jeff i ella és la meva fantàstica copresentadora, la Bridget. I estem emetent en directe, perquè necessitem la vostra ajuda per recaptar diners per una causa que s'ho val molt. Ja sé què esteu pensant, eh? O potser esteu pensant... Què? Tant se val, perquè heu de pensar en l'últim episodi, quan l'avió dels passatgers d'un drama total es va estavellar a Jamaica. Una gran tragèdia. Que es podia haver evitat si haguessin tingut una mica més de combustible. Desgraciadament, el presentador s'havia polit el pressupost decorant les seves estances privades. Ei! Entenc que en Chris no es pogués estar de comprar-se un jacuzzi d'or. Si no aconseguim més calés pel combustible, els nostres amics es podrien haver de quedar a Jamaica per sempre. Un drama total es podria haver de suspendre i també ens podrien suspendre nosaltres. És per això que aquesta nit tenim el gust de presentar-vos... La telemarató d'un drama total. Les línies telefòniques estan obertes, o sigui que, sisplau, si estimeu un drama total, truqueu ara i doneu diners. Doneu la benvinguda als nostres convidats especials, els Drama Brothers! Tots junts l'heu de salvar, tots junts l'heu d'ajudar, tots junts estimar. En una illa estan atrapats. Jamaica és el seu nom, estan tots ben enfonsats. Heu d'ajudar-los ràpidament. Ells necessiten un salvament. La vostra ajuda és capital. Doneu pasta o és al final. Aporteu o s'acaba. Aporteu, si us dona la gana. Aporteu amb amor. Aporteu o s'acaba. Aporteu, truqueu-nos ara. Aporteu amor. I uns quants sacs tots plens de dòlars. Aporteu, nenes. Sí, pasta i amor. Pasta volem i amor. Exacte. Ens heu de donar $500.000 al llarg de la pròxima mitja hora. Hola, sóc la Blanley Stacey Andrews O'Halloran, la vostra copresentadora. Perdona, em pensava que tu feies entrevistes al carrer. M'encanta ser aquí aquesta nit presentant el programa amb en Jeff i la Bridget. Em pensava que tornaria a presentar la cacera del famós. Ho va demanar, però li van dir que no. Us aniré informant del total mentre vagin arribant les vostres trucades i la vostra pasta. El número és aquest. Truqueu ara. Tenim regals. Per un donatiu de només $25 rebreu una bossa de deliciosos i nutritius caramels de cua de peix nyam-nyam superdivertits. Decoratius i no comestibles poden no ser legals a totes les províncies. Guardeu-los fora de l'abast dels nens. I per 50 papers us regalarem una samarreta commemorativa d'un drama total. Sí, sembla una samarreta normal i corrent, però quan la mulles... Oh! És una samarreta molla! Si les línies estan ocupades, aneu-ho provant. Tard o d'hora us atendrem. Si els espectadors fidels com tu no comenceu a donar de seguida, segur que ens despatxaran a tots. I per la colla de Jamaica,
començarà l'autèntic malson. El nostre objectiu d'aquesta nit són els $500.000. I gràcies als vostres donatius, fins ara hem recaptat una suma total de... Res? Au, vinga! Donem la benvinguda al nostre primer convidat i animem els seus fans a trucar. Bona idea! No va reconèixer el seu propi nòvio fins al 7è episodi. I li agrada que li diguin la guapa. És la Lindsay. Hola, Lindsay. Sisplau, explica'ns quins regals has portat pels que facin donatius a nom teu. Però és que havia de portar regals? Oh, crema pels llavis! Exacte! Per un donatiu de només $100 rebreu un dels 400 tubs de crema pels llavis que la Lindsay va comprar per aquesta temporada. El nombre de tubs és limitat, o sigui que truqueu ara. Mireu els telèfons. Sembla que la Lindsay té molts fans. Sí, la Kate i la Sadie estan parlant entre elles i en Harold està consultant la cartellera del cine. Fan bonsai extraterrestre al cine d'aquí mateix. Això vol dir que el nou total de la recaptació és... de $203. I 200 els ha donat la mare d'en Harold a canvi de la promesa que netejarà el garatge. Netejo molt bé. Extorsió? Molt bona, aquesta! Però encara queda molt de camí per fer, gent! Vinga, va, necessito aquest programa. Sense això, només sóc un passat descamisat en un món de trajos i corbates. Potser és més llest del que sembla, en Harold. Algú li agradaria veure un episodi d'un drama total Fugitius? Si us interessa, truqueu ara. No us ensenyarem res més fins que no haguem rebut $10.000 en donatius. Genial! Fans de l'Ezekiel i en Duncan, seguiu trucant! Encara estan desapareguts en combat. O no ho estan? 10.000! Mireu, hem arribat als 10.000! Primer, l'últim cop que s'ha vist l'Ezekiel, suposadament a l'avió. I el nostre punk rebel preferit. Els seus fans fidels han enviat centenars de vídeos d'en Duncan i aquesta nit us ensenyarem els dos que són més creïbles. Si ets un fan d'en Duncan i creus que són reals, sisplau, vota'm un donatiu per petit que sigui. El primer vídeo ens l'ha enviat un jove telespectador de Texas. Ei, segur que era en Duncan. En Duncan vestit d'aquella manera? No, però el meu vídeo sí que és autèntic. Mireu, un drama total, fugitius, estil italià. Ha de ser en Duncan, aquest! I estan d'acord els espectadors, Blaney? Hem rebut centenars de trucades mentre passàvem els vídeos dels fugitius i els donatius han sumat $100 al nostre impactant total. Potser el nostre pròxim convidat ens farà guanyar més calés. Li agrada fer petons al bacallà i diu mama un 60% més de vegades que els adolescents normals. És en DJ! Aquesta nit en DJ us vol oferir un premi especial. Per cada donatiu que feu des de casa tindreu un número de la rifa per... Un sopar que prepararé personalment i compartiré amb el guanyador. Potser hem d'endolcir una mica l'oferta. En DJ farà un gelat per sopar. I... galetes. Però si és en DJ, tothom se l'estima en DJ. Sí, però saps què és el que li agrada més a tothom d'en DJ? El rotllo dels animals. Jeff, no he fet mal ni a una mosca des que sóc a casa. Potser només t'afectava el concurs, la maledicció. Vinga, comprovem-ho. És l'hora del món dels animals d'en DJ. Què? Molt bé, senyora Dentetes. Cap a casa. Haig de volar, amiguet, i tu també. Oh. Potser ha sigut una temporada curta per en DJ, però ha sigut una temporada molt llarga pels animals. I ara es volen venjar. Si voleu veure com en DJ acaricia un animal, truqueu ara mateix. Ostres!
que funcionaria. Sé que li agrada a la gent. Ai, no m'ho feu fer, això! I si proves d'acariciar aquesta cabreta petita? Ei, jo, la bufona! Ja tenim $50.000! I ja sé com podrem arribar als 100.000. Bèsties del món, prepareu-vos per la vostra venjança. Tornarem de seguida, em sembla. Sobretot, doneu i no us talleu. Heu vist en Tyler? Tyler, m'estan robant la crema dels llavis! Què? Ja està? Oh, i tornem a ser aquí en directe! Benvinguts a la telemarató que superarà totes les telemaratons. Ara és l'hora que la Blaney ens digui quin és el nou total de diners. I tant, Jeff. Connecteu el marcador, sisplau. Hem arribat als 300.000! Ostres, gairebé ja ho tenim! Si no fos perquè ara l'estudi ha quedat destrossat, n'hem d'aconseguir 500.000 més per pagar-ho tot. Hem d'arribar al milió, ara? $1 milió en 10 minuts? Estic segura que la nostra pròxima convidada animarà els espectadors a trucar. Bé, m'ha animat a mi. Sisplau, doneu la benvinguda a la reina de les bufetades, l'Alexauna! Ei, cara, guapo! Ara veurem el recorregut únic de l'Alexauna fins a aquest moment. Perduts a Egipte! No em digueu que no és trist! O ajudes o surts del mig! Et faré una cara nova! Fa 3 temporades que t'ho busques! L'Alexauna, en nom de tots els concursants que la Heather ha castigat d'una manera o altra, gràcies. No es mereixen, guapa! Com vas noquejar la Heather? Mireu, noquejar la Heather va ser divertit, no em malinterpreteu, però ella encara concursa i jo sóc aquí. Tant de bo hagués bufetejat l'Alejandro. Ah, ja ho sé, aquell és el pitjor, amb aquella ment perversa i aquells cabells sedosos i... Ah, pervers! És un descans pensar que no sóc l'únic que té una nòvia que s'ha deixat enredar per l'Alejandro. Continuem. És evident que els regals no funcionen gens i el drama total d'aquesta temporada és un musical. Per tant, si voleu sentir cantar la nostra Alexauna, truqueu ara. Ja he cantat prou al concurs, no puc ballar i prou aquest cop? No! Ho diem perquè tens una veu realment preciosa. I sé que a tots ens agradaria sentir què li diries a l'Alejandro si poguessis. Oi, nois? Sí, evidentment. Tu canta i prou. Sí, no cal que ballis. Potser et penses que m'has ben fotut del sí. Potser et penses que ets el rei. Doncs no és això perquè tu ets un calamar que ho ha enredat i s'han anat. Sí! Em vas mentir vilment, em fas mal de cap. Jo no sóc pas així amb els nois. Oi que no, Harold? Sé exactament com fer-ho, col·lega, tu cauràs. I ja mai més t'aixecaràs. Sí! Nenes, totes juntes anem, ell caurà. Nenes, totes juntes anem, marxarà. Nenes, totes juntes anem i segur que ell fugirà. Nenes, totes juntes anem, fliparà. Nenes, totes juntes anem, correrà. Nenes, totes juntes anem i segur que ell fugirà. Adéu! Un drama Pagareu si para de cantar? Doncs l'Alexauna ha de seguir ballant fins que en doneu 100.000 més, entesos? Què? No! És l'única solució! Sisplau, correu! No sé quanta estona més aguantaré! Fans de l'Alexauna, feu més donatius perquè pugui parar de ballar, sisplau! Com més diners doneu, més aviat s'acabarà això! 400.000, ho hem aconseguit! Feu-la parar! Que pari la música! Ho has brodat, la reina. Vosaltres sí que en sabeu, nens! Oh! Quins són ara els números oficials, Blaney? Hem arribat als 435.000, que és menys de la meitat del nou objectiu del $1 milió. Estem perduts. Encara no, tinc una idea.
però potser no t'agradarà. Si ens fa guanyar diners, em sembla bé. T'ho juro. D'acord. L'única persona més popular que la Bridget entre el públic femení és l'Alejandro. Tia, és imprescindible, això. I tant. Mira què et dic, Bridget. Els estudis d'audiència ens diuen que a la gent li encantava que et caigués la bava amb en Fabulandro. Ho sento, però jo ja tinc nòvio. No penso ni mirar. Continueu fent donatius i jo continuaré potenciant el trist drama d'amor. Bridget, has de veure això. Pare Blaney! Va amb la coeta. Ja tenim els $600.000! Oh, el drama! Gràcies per ser tan comprensiu, rei. Ets el millor. És fàcil ser-ho tenint al meu costat, nena. No! Res de petons! Oh, ja heu espatllat el drama! En fi, ho hem intentat. Mirem què tenim ara. $721.000? Oh, ha anat d'un pèl! No arribarem mai a l'objectiu, Heu ara. de confiar en la meva capacitat de manipular els fans. Presenta la nostra última convidada i torno de seguida. D'acord. La nostra última convidada és l'única concursant de la història d'un drama total que ha hagut de plegar per culpa de les lesions. Au! Acabada de sortir de cures intensives, doneu la benvinguda a la nostra sonada preferida, Lizzie! D'acord, sisplau, doneu la benvinguda a... la Cervellila? Hola, pila de carboni normalment anomenada Bridget. Com estàs? La salut està dins uns paràmetres acceptables, gràcies, i fent uns progressos bestials amb la seva nova màquina del temps. Genial! La Cervellila està a punt de patentar una màquina de fer dònuts de butxaca. Jeff? Ja està tot a punt. Ei, tu, Easy! Mola molt veure't. Hola, pila de carboni normalment anomenada Jeffrey. Que ordinari que ets! Gràcies, nena, ho intento. Ei, on han anat els nostres tertulians? Aviat ho sabràs, però primer és l'hora d'una nova secció del plató, la bomba cerebral! La bomba cerebral funciona així. Truqueu i feu donatius, i jo bombardejo l'Easy Crack Cervellgila amb unes preguntes compromeses. Com més gran sigui el donatiu, més difícil serà la pregunta. I, nens, val més que aquestes preguntes siguin super mega ultra difícils. Uns animals fascinants. Poden arribar a tenir 3.000 dents. Jeff, què vols fer? És el que volen els espectadors. Com fa que no alimentes aquestes belleses, Jeffrey? Fa setmanes. Una resposta incorrecta de l'Easy Crack Cervellgila i les corretges es desfaran i caurà en unes aigües infestades de perillosos taurons. No pots fer això! Potser et sembla que no es pot posar en risc la ment de la Cervellgila, però a la Cervellgila ja li agrada posar a prova les seves cèl·lules grises. Si ets un fan de la violència, dels taurons o de les preguntes complicades, ets un fan meu. O sigui que truca ara. Guai! Fes-la girar, nena. Ostres, 78 rotacions per minut. Meravellós. Primera pregunta, geografia. Nivell de dificultat? Molt alt! Quin és la capital de l'Uzbekistan? Home, Tashkent. Correcte! Pregunta següent. Canvi de divises. Dificultat? Brutal! Quin és l'equivalent de $2.789 en iens? Elemental. 21.981.551,82. Sí! Següent! Matemàtiques. Dificultat? Impossible! Quin és l'arrel quadrada de 67? Facilíssim. 8,185,352,771,872,45. Correcte! Ostres! Passem a la ronda següent! Estàs bé, Cervellgila? Qui? M'agrada molt la merenga, d'acord? Uau! Sí! Sembla l'Izzy de sempre. Que estrany! Podrien brincar els seus excompanys penjats. Genial! Ei, on ha anat l'univers? Les normes són simples. La Cervellgila o l'Easy és igual ha de desactivar la bomba amb els ulls tapats mentre els seus companys van baixant lentament cap al dipòsit dels perillosos taurons. Sisplau, cervell! Izzy, has de desactivar la bomba! Ja!
Sembla una caixa. Ja, la picaré amb un martell per assegurar-me'n. D'acord, això ha sigut bestial! Què? No sento res en aquests moments! Hem arribat a l'objectiu, Blaney? Que giri el marcador, sisplau. $1.000.000 i un centau? Qui coneix millor els fans, Jo! En Jeff, jo els conec! Què? Gràcies al vostre suport, tots tenim feina encara, fins i tot la Blaney, i l'espectacle continuarà. O sigui que no us descuideu de mirar-nos el pròxim dia per seguir el reality show més genial de la història, que és un drama total. La gira mundial.